i benvinguts i benvingudes a una novetat. Aquest super, hiper, mega, xupi, guai canal. Que ja té 2 anys, per cert. Dato que no puede faltar nunca. Pues bueno, avui estrenem l'Atracció Expo 2026! Bueno, pues aquí a la Draxi Expo 2026 tindrem 8 seccions. I per si no us heu enterat, aquesta idea era originalment sobre Minecraft, després va ser de la classe de Capafonts i ara és també meva. Així que, ara sí, comencem i anem a la primera secció, que és els pròxims vídeos al canal. Comencem! I bueno, ja estem a la primera secció d'aquesta Draxi Expo 2026 i que és dels pròxims vídeos que hi haurà al canal. Doncs, de moment, tinc confirmat 3. El primer vídeo que us tinc que confirmar és Gegants i Cantants per 4, que encara no està ben decidit quins seran els gegants que ballaran i els cantants que cantaran. Després, el següent vídeo també ens espera d'aquí molt poquet l'especial dels 200 subscriptors. A veure, perdoneu que m'acabo de cruixir els dits i bueno, tot això, el cos, passen coses molt rares. I l'últim vídeo que us puc confirmar és la part 2 de les ballades del Draxi. I bueno, ara després d'aquesta secció de la Draxi Expo 2026 anem a la segona secció, que és la clau de les festes. Anem! Ja estem aquí a la segona secció d'aquesta Draxi Expo 2026, que és la clau de les festes. Per aquí hem parlat una mica dels nous capítols i d'una sorpresa que segur que us sorprendrà a tots. Abans de continuar, si no us heu donat compte, estem utilitzant els mateixos espais que va utilitzar Gegants de Capafonts a la gegantada Expo 2025. Aleshores, mira, hem decidit per fer-los honor, que ens van deixar aquesta idea, utilitzar els llocs. I bueno, seguim. Us tinc que dir que l'últim capítol que vaig publicar va ser el de què fem, que era que el Draxi no tenia ni puta idea de com seguir. Us tinc que dir que pròximament hi haurà els 4 últims capítols a Clau de les Festes. Segurament el capítol final sigui ja més cap a l'octubre, novembre, perquè tenim uns problemes per rodar-lo i tot, però segur que el tindreu a punt d'aquí molt poc. Bueno, ara, la notícia que a molts us sorprendrà és que després de moltes hores de decisió hem decidit
que com la Clau de les Festes ja és com una cosa típica d'aquí del canal, el 2027 hi haurà la segona temporada de la Clau de les Festes! Pues bueno, ara sí que ja hem comptat, totes les novetats de la Clau de les Festes. Ara anem a passar a la següent secció, que és Racó Musical. Endavant! Doncs bueno, ja estem aquí al racó musical, que com veieu aquí tenim unes magnífiques vistes de tot el poble. Bueno, tot el poble, les afores del poble, allí està el poli, el cementiri, i per allà s'està rodant la Clau de les Festes. Doncs bueno, aquí no hem vingut a parlar de les vistes tan boniques que té Capafonts. Hem vingut a parlar de tot el racó musical que estarà aquí pròximament al canal. Doncs, bueno, actualment el show del Draxi només té una cançó que es va publicar l'estiu de l'any passat, que es deia Draxi és festa, que es va estrenar quan s'estava fent la festa dels 130 subscriptors. Doncs, bueno, us tinc que anunciar que de moment pues, us puc confirmar que hi haurà de moment una nova cançó al canal. Que, atenció, perquè us dono unes pistes i després us dic tot, com es dirà la cançó i de què anirà. Les pistes són Nadal i Mataró. I aleshores, sí, la cançó anirà sobre un Nadal a Mataró. Sé que la Colla Gegantera té una cançó que es diu Nadal a Capafonts, però el títol no serà literalment Nadal a Mataró, ¿vale? O sea, serà diferent com que bonic que és el Nadal a Mataró, m'enteneu? No se sap de moment si és aquest nom, però tenim que anar decidint. I bueno, pues ara que ja estem acabant la secció del racó musical, anem a anar a parlar d'un vell amic que tenim nostre que ara pues, no està molt bé. I la següent secció anirà de El Nano Pirata. Anem! I bueno, estem aquí a la nostra... Perdoneu, a veure... doncs hem tingut la secció dels nous vídeos, de la Clau de les Festes, del racó musical, pues a la quarta secció de la Draxi Expo 2026. I bueno, aquesta secció va del nostre amic, el Nano Pirata, que ja farà més d'un mes que el van ingressar a l'hospital i aquí a Capafonts, que si no ho sabeu, pues sí, ara hi ha un hospital, ¿vale? No juzgar. Ok. Així que sí, pues us tenim que contar que el metge, aquell tan antipàtic, em va informar que el Nano Pirata, com ja sabeu, va tindre que estar un munt de mesos ingressat a l'hospital i m'ha dit que podrà tornar per allà al novembre. I sabeu què passa al novembre? Pues pum! La segona festa major del show del Draxi.
Saps què passarà a la segona festa major del show del Draxi? Que PUM! Tornarà l'Ano Pirata. Saps què passarà quan hagi tornat a l'Ano Pirata? Pues que PUM! Que tindrà un acte on sortirà de l'hospital. I pum, pum, pum! Ho he dit tot. Anem a la següent secció. Carnestoltes 2027. Anem! Draxi, on estàs? El Draxi. Hola, amics! Soc el Draxi Titó! Ai, ja m'havíem... Bueno, ja faré de fer-me el drogat, així que no us estareu preguntant què fem, puto, parlant del Carnestoltes de l'any que ve si estem a agost. Pues és que no falta tant, perquè si no m'equivoco, el 5 de març del 2027, per tercer any consecutiu, hi haurà el Carnestoltes al show del Draxi. I sabeu qui apareixerà? Pues a veure si ho heu adivinat. Pum! El Draxi 49. I com pues ara ningú sap què és, la veritat és que jo tampoc. No sé què faig parlant d'això. Així que anem a la següent secció, que encara no té encara més de sentit, que és el Nadal! Iupi! Doncs bueno, ja estem aquí a la sisena secció de la Draxi Expo 2026. Aquesta va sobre Nadal. L'anterior anava de Carnestoltes, que he fet del Titó, soc aquí! I bueno, semblo un drogat, de veritat. Perdoneu, vale? Perdoneu. Perquè és que la vida és molt dura, m'enteneu? És que jo ja m'estic fent vell, vale? I és que ja no sé quan podré durar la vida, vale? Pues bueno, tornem a estar aquí a la secció de Nadal, del show del Draxi. Doncs bueno, com sabeu, això anava a ser un vídeo totalment normal, però com sempre, el show del Draxi ho acabem tornat tot fet una merda. Com la Ràdio Catalunya va començar sent tot normal i ara, de repent, ens trobem amb jo què sé, amb els reformites mi pan su susito, saps? Jo, hasta aquí, però bueno, no hem vingut a parlar de Ràdio Catalunya, això ja és una altra secció, hem vingut a parlar del Nadal 2026. Doncs bueno, tornen els vídeos de Nadal. Vídeos de Nadal. Bueno. Sí, us en recordeu que el 2024 vam fer uns vídeos a Mataró Nadal? Doncs sí, tornen aquest any els vídeos de Nadal. Passem a la següent secció, Ràdio Catalunya! Doncs bueno, aquí estem. Aquesta secció que és de la Draxi Expo 2026, que és Ràdio Catalunya, visca Catalunya, i aquest és el puto eslògan que volia ficar en l'Ano Pirata, que jo me l'estimo molt, però és que no sé com vol aquest... Ràdio Catalunya, visca Catalunya! Pues no. Bueno, aquí venim a dir
que pròximament hi haurà, doncs això, noves i encara més rares emissions de Ràdio Catalunya. Ok, Maquei? Sí? Doncs vale. I com aquesta secció dura poquíssim, vaig a matar-me. Una, dos, tres. Doncs bueno, estem arribant ja al final d'aquesta Draxi Expo 2026. Bueno, estem a la secció de la gran novetat. Encara no es sap ben bé quan sortirà, però el que sabem és que és magnífica, espectacular, super, hiper, mega, xupi, guai. Que cringe que acabo de donar. Vale. Pues bueno, pista. Vestit del Draxi. Quina pista és aquesta? Pues una puta merda. Perquè no, aquesta no és la pista. Què, que us pensàveu que me l'anava a canviar? Sí, clar, i una puta merda. Pues bueno, la gran novetat és que jo, el Draxi, em vaig a fer un piercing! Que no! Què us pensàveu? Que m'anava a quedar així? Que m'anava a quedar així de lleig? Amb el piercing ahí o donde sea? O aquí, si et sembla, no? No, doncs no! Perquè sí, ho he dit al principi, perquè sóc inútil. Em vaig a canviar el puto vestit! Ens veiem a la cluenda! Bueno, i fins aquí la gegantada Expo 2026. Abans de continuar amb el vídeo, m'agradaria agrair... Anem a veure. Es pot saber d'on sona aquesta veueta? Hombre, ja. És que sembla mentida, Tot el dia tocant els ouets. Ai, vale, perdó, jo només volia dir que... Què? Què volies dir? Que moltes gràcies, que molt de suport. Pues no, hombre, ja. Que sempre ahí... Hòstia, deixeu-me acabar la meva Draxi Expo 2026. Ja ho fiques al final en textito, vale, Draxi? Vale. Bueno, anem a ignorar el que acaba de passar, vale? I anem a dir adeu a tota la Draxi Expo 2026, de tot el que m'ha explicat i tot. Doncs bueno, fins aquí aquesta Draxi Expo 2026. I per acabar, com estem aquí al show del Draxi, anem a ballar un passiu bé de la trinca. Endavant! Passiu bé i moltes gràcies. Passiu bé fins l'any que ve. Senyores, senyors, senyoretes, amb aquest número donem per acabat el ball i amb ell la festa major. La gran orquestra Els Trincaires del Maresme espera que hàgiu passat una vetllada molt agradable i vos diu passiu bé fins l'any que ve! Passiu bé i moltes gràcies. Passiu bé, passiu bé.
Passi-ho bé fins l'any que ve. Ens veiem a la Draxi Expo 2027. Adeu!